En l'acte de lliurament dels diplomes als Mossos i policies locals, el president José Montilla ha afirmat que el govern en els últims anys ha dut a terme una inversió històrica en polítiques de seguretat i prevenció. I tot i que ara ens trobem en un context econòmic complicat en què s'ha de contenir la despesa, aquesta és una inversió prioritària. El govern mantindrà el seu compromís destinant els recursos necessaris per dotar la policia de Catalunya de les eines adequades per fer la seva feina, per fer-la en condicions i per fer-la bé. Haurem de gestionar amb més rigor encara i adaptar les necessitats als recursos de què puguem disposar, però sempre fixant les prioritats i diferenciant l'essencial del que sigui prescindible. La seguretat i la prevenció formen part d'aquestes polítiques irrenunciables. El cap de l'executiu ha destacat que amb aquesta aposta estem enfortint un model de policia per una societat democràtica, oberta i inclusiva. En la 23a promoció de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya s'han graduat 783 Mossos i 587 policies locals. La tradicional llançada de barrets, aquest any 1370, ha tancat l'acte de graduació.